Avui l'Escola Mort de Déu hem vingut a la llibreria La Font de Mimí a fer una activitat. Ens han explicat en què consisteix l'ofici de llibreter, d'on ve el nom de la llibreria, com es fa un llibre... El que fem és agafar els llibres que surten nous i els demanem. Vale? Cada dia surten molts llibres i nosaltres fem una tria dels que creiem que es vendran més o creiem que són més interessants per la gent. I què és molt important per fer això? Primer llegir, perquè hem de saber què és el que estem venent, no? Si ens demanen un llibre d'una cosa o d'una altra, doncs saber què és el que estem venent. Ara estem fent una activitat que tenim que dibuixar un text narratiu que ens han donat sense saber al principi. Ens han donat un trosset de la història i tenim que dibuixar-ho. Cada grup té un trosset de la història i quan tots acabem el juntarem a veure com queda. Estem fent que un gos es troba amb el seu amo i li comença a llepar les mans. I aquí farem com un mini bosc i aquí que es vegi una mica el castell. Hi ha un text que ens explica com un conte i nosaltres ho hem de representar en un paper. Ens hem imaginat una vella dama molt contenta i que ens hem imaginat que tenia una casa preciosa amb el seu jardí. Quan hem acabat les fitxes, el propietari, Carles, ens ha deixat escollir un conte per llegir. I a mi m'ha agradat aquest. Podem escollir el final. I a tu, qui t'ha agradat? Doncs m'ha agradat molt el diari el grec. Doncs com està en anglès i la meva mare és sud-africana, jo sé anglès i així augmento més el meu vocabulari. El propietari de la botiga ens ha preguntat si llegíem, si ens agrada, qual era l'últim llibre que havíem llegit. M'agrada llegir perquè quan llegeixo m'imagino un munt de coses.